torna la mostra Muntanya i Aventura, que del 14 al 30 de novembre ofereix tres caps de setmana de projeccions i xerrades sobre alpinisme, curses de muntanya, senderisme, surf o caiac extrem. Cada divendres hi ha un convidat que relatarà les seves aventures. El primer serà en Marc Pinsac. En Marc Pinsac és un referent a nivell català, estatal i europeu a les curses de muntanya i esquí de muntanya. La mala sort que ha tingut que és que coincidit amb la mateixa època que competeix amb Kilian Jornet i aleshores en Kilian Jornet és el primer i ell és el segon però que a més a més són bons amics i fan, fan equip, i en Marc Pinsac vindran la sessió que vam estrenar l'any passat, que vam anomenar, que anomenem documentals de casa, que ens passarà un documental que es diu Contrapel, on es veuen uns sistemes, el seu mètode d'entrenament per preparar una prova del campionat del món de, de cursa d'esquí de muntanya, i a la vegada doncs, també doncs, el, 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 desplaçament que fa en els alts per participar en una prova del Campionat del Món, juntament amb Kilan Jornet i altres nois catalans i catalanes. En Marc Pinsat s'ha un convidat, el següent serà en Josef Aixram, que en Josef Aixram és un personatge que ha sortit molt als mitjans de comunicació perquè eh, té una doble condició de broker a la borsa, és un financer, però a més a més és un dels catalans que ha participat en més proves d'ultraresistència, siguin Ironman, siguin Titan de Zen, siguin proves on l'exigència física és molt alta i a més a més un personatge mediàtic perquè doncs, de fesonomia doncs, un noi que treballa a la borsa però tot i treballar a la seguretat de la borsa doncs, va doncs, ple de piercings, de tatuatges, en definitiva és un personatge que, que té una imatge que s'ha pogut potenciar molt. I l'últim convidat, el 29 de novembre, serà en Denis Urupko, que en Urupko és un dels alpinistes actuals amb actiu més importants que hi ha, especialment doncs, amb ascensions duríssimes a l'Himàlaia, perquè eh, és un dels eh, pocs alpinistes actuals amb actiu que fa doncs, les, moltes de les seves ascensions, els fa en època hivernal a l'Himalaya, que vol dir doncs, que si pujar a l'Everest a l'estiu, en allà has d'aguantar temperatures de menys 10 o menys 5 graus sota zero, ell fent-ho a l'hivern, doncs, les temperatures que ha de suportar, amb tot el que això suposa, és de menys 30 o menys 40 graus sota zero. Tots els actes es faran a la CATE. Els dissabtes 23 i 30 es projectaran 5 documentals de temàtiques variades. Tenim dues sessions els dissabtes de documentals, que documentals, com sempre, al tenir un públic molt diversificat, molt familiar, doncs intentem fer una oferta diversificada n'hi ha doncs des de kayak extrem, hi ha des de senderisme i surf en l'àrtic, hi ha d'escalada, n'hi ha de descens de barrancs i finalment a l'últim dia, el 30 de novembre, fem un documental, dos documentals, un que es diu True de Fer, que és eh, bueno, doncs una història de descens de barrancs, espeologia, eh, investigació a la, en una illa de la Reunió, en el Pacífic, que, doncs, que hi ha doncs, unes gorgues i uns forats i unes coves impressionants, i al marge d'aquest, doncs, després passem una pel·lícula que els últims anys, bueno, l'últim any, perquè es va estrenar l'any passat, el 2012, ha estat de les més costoses en quant a diners i més espectaculars, que és Mesner. En Mesner, en Mesner, encara és viu, és un home doncs, que gran, 80 anys, que va ser el primer alpinista que va aconseguir pujar als 14 cims de 8.000 metres. La mostra amb 12 edicions és ja un referent pels amants dels esports d'aventura de diferents punts de Catalunya perquè venien de Vic, venien de Torelló, venien de llocs d'Osona, venien de llocs de Terrassa, del Vallès. Recordo tota alguna sessió que hem tingut gent de Barcelona, per exemple, fa quatre anys, una gent de Barcelona ens va donar una idea i diu, escolta'm, heu fet venir l'edurne passavant eh, diu he vingut jo i un amic de Barcelona però si arribem a saber que val 3 euros, doncs hauríem vingut 10 persones més que volien venir però que ens imaginàvem que venir doncs eh, l'edurne passavant l'entrada valdria 25 euros perquè no posàveu el preu a la web valdria 25 euros i entre el desplaçament i tot ens costaria un pastó i no veníem no? Que a partir d'aquell any vam posar els preus a la, a la, a la web. No? Però ells van venir i ens van dir, escolta, hem vingut de persona però si arribem a saber que costa tan poc veure, escoltar i veure la Durne passavant, que només eren 3 euros, doncs haguéssim vingut no 3 que van venir o 2, que van venir no ho recordo, sinó que haguéssim sigut 10, 10 companys. No? La mostra començarà el dijous 14 amb la projecció de Pura Vida. Vuit persones arrisquen les seves vides per salvar un company a l'Anna Purna. Podeu consultar tota la programació a la lamostra.cat.